Nins i nines, ja som a la Corema i això vol dir que hi ha una dona llarga i prima, vestida de negre com un corb, tan estirada com el pal d'una granera, que era remuga, antipàtica i una miqueta mal sofrida. Sabeu qui és? Qui és? Sí, la jaia Corema. Idò, a la jaia Corema li han sortit 7 cames. Sí, les seves dues, més 5 cames, perquè fa dolenties i no es porta massa bé. Però nosaltres li hem de llevar una cama cada setmana, així farà bondat. Què? M'ajudeu a llevar-li les cames? Sí! Que bé! Idò, cridam a la jaia Corema a veure si es porta bé o malament. Sí? Anem-hi! Primer de tot, cridau en jo, d'acord? Anem a cridar la jaia Corema. Jaia Corema! Que voleu? Jaia, que me donaries un bacallà? Ai, és que tinc molta gana. Un bacallà? Una bacallada et donaré. Au, fora, Ruix, fora d'aquí. Vaja, és una llàstima, perquè una cama et llevaria de bona gana. Val. Ja sé que és això de la bondat, idò. I jo que me pensava que se comprava en el forn. Val. Idò sap que vinga, va, ja passarem comptes. Passa avui cap vespre. Vinga, està bé. Ai. Ja tenim la primera! Una altra vegada. Jaia Corema! Que... Jaia Corema, que vendries a jugar a futbol amb mi? És que en tantes cames segur que marcaries molt de gols. A futbol? No, no puc. Diumenge vaig en el bingo. No puc. Vaja, és una llàstima, perquè una cama et llevaria de bona gana. Ai, que no me'n recordava. Bé, està bé. Vinga, farem un partidet, però jo de portera, si no, no juc, d'acord? Que bé, ja en tenim una altra! 2! Jaia Corema! Que... Ai, quines encruies. Que vendries a fer una volta en bicicleta? En bicicleta? No. De cap de ses maneres, por favor. No, de cap de ses maneres. Con el coche de San Fernando. Un poquito a pie y otro andando. Ah, cuidado, tira. Vaja, és una llàstima, perquè una cama et llevaria de bona gana. Ai, mai hi pens. Ai, està bé, vinga. Farem un voltí, però curtet, I en casc, que si no, no venc. Ai, quin patiment. Ai. I amb aquesta, quantes en tenim? 3! Jaia Corema! Que... Jaia, que vols ballar una jota amb mi? Una jota! Una M ballaré amb tu. Au, fora del sembrat. Pastura! Quina llàstima, perquè una cama et llevaria de bona gana. Val, vinga, va, farem un ballet, però curtet, Vinga, preparats? Au, idò. Jaia Corema, ai, que no pot caminar. Té moltes cames i s'entrebanca. Entre tots hem d'ajudar. Hei! Au, idò, ja està, au. No m'ha vist ningú, no? Això va bé. Ja en tenim una altra. 4! Jaia Corema! Que... Oh! Jaia,
que ens faries un somriure. Un somriure. No sé si me'n recordaré. Espera, vinga. 1, 2 i 3. Ai, vaja, li costa una miqueta a la Jaya Corama, però ho estem aconseguint. 5! Jaya Corama! Ai, que voleu? Que voleu? Ai, sempre igual. Jaya, que vols venir a jugar amb nosaltres? Vols venir? Un joc? Sí, clar, jugarem en el joc de la granera. Sabeu com s'hi juga? I de mira, jo agafaré la granera i vos encalçaré tots per davant el cul i vos faré pam, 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 i pam, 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 pam. Oh, és una llàstima, perquè una cama et llevaria de bona gana. Està bé, vinga, m'he passat, me sap greu. Ai, va, jugarem una miqueta. Vinga, aconions, Va, jo cont. Va, que ja queda poquet. 6! Nins i nines, queda la darrera cama. Anem a cridar la Jaya, vinga. Jaya Corama! Quan s'acabarà això? Ai! Jaya, queda la darrera cama. Ara sí, no? Ens donaràs un poquet de bacallà? Un altre bacallà? Mira, saps què te dic? Que com me tornis a demanar un bacallà, te'n pegaré una, que te giraré la cara a l'esquena i te podràs ensumar el cul. M'has sentit? Vaja, quina llàstima, perquè la darrera cama el llevaria de bona gana. Està bé. Va, un bacallà petitet, d'acord? Vinga, està bé! Ai! Nins i nines, quantes en tenim ja? 7! Dos braços, 7 cames, nas gros, peus petits. Sa Jaya Corama ja tornes aquí, amb unes graelles i en un bacallà. Cada setmana una cama perdrà. Ai! Bacallà! Qui vol bacallà? Gerret, jonquillo! Peix pudent que bota! Dos braços, 7 cames, nas gros, peus petits. Sa Jaya Corama ja tornes aquí, amb unes graelles i en un bacallà. Cada setmana una cama perdrà. Som sa Jaya! Dos braços, 7 cames, nas gros, peu petits. Sa Jaya Corama ja tornes aquí, amb unes graelles i amb un bacallà. Cada setmana una cama perdrà. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Dos braços, 7 cames, nas gros, peus petits. Sa Jaya Corama ja tornes aquí, amb unes graelles i en un bacallà. Cada setmana una cama perdrà.